Cefalea significa un dolor localitzat a la zona del cap i que a vegades també s'extén o es pot afectar a la zona al voltant de l'ull i extendre's fins i tot a la cara. Existeixen més de 100 malalties en la qual es pot presentar la cefalea i el 50% de la població pot tenir algun tipus de cefalea. Hi ha dos grans grups de cefalees. Les cefalees primàries, amb les quals la cefalea forma part de la mateixa malaltia, i les cefalees secundàries, amb les quals la cefalea és un símptoma més d'una determinada malaltia. Llavors, dins d'aquestes cefalees secundàries, que constitueixen només el 10% del global de les cefalees, realment el percentatge secundari a malalties greus és petit. Quan diem que em fa mal el cap, el primer concepte que hem de tenir present és que el cervell no fa mal. Llavors, l'estructura que assenyalem és el nervi trigemin. El nervi trigemin té tres branques i aquestes tres branques tenen terminacions que arriben fins als braços sanguinis extra i intracranials, les meninges, la cara, els ulls, la boca. Quan s'activen els receptors que hi ha amb aquestes terminacions del nervi trigemin, el reflexe arriba fins al tronc, fins al nucli situat al tronc cerebral, que està connectat amb altres estructures. Les cefalees com a grup són malalties discapacitants. De fet, segons l'OMS, estan considerades la sisena causa en discapacitat en quant a dies de vida saludable perduts per cefalea. Alguns tipus de mal de cap, en concret, per exemple, la migranya, doncs, tenen una forta base genètica. De fet, el 80% de pacients amb migranya trobem antecedents familiars. En general, en la majoria dels casos, la cefalea és un diagnòstic clínic i segons les característiques del dolor, la localització, la freqüència i la intensitat, podem arribar a tenir el diagnòstic. Només en el cas de la sospita de cefalees secundàries és quan ens plantegem realitzar alguna prova complementària, com seria una neuroimatge, que seria un TAC craneal o una ressonància cerebral. Respecte al tractament agut del dolor, doncs utilitzem analgèsics, antiinflamatoris, diversos, i com a tractament específic només pel mal de cap i per alguns tipus de mal de cap, tenim els triptans. És important, doncs, tractar per una banda el dolor l'abans possible i d'altra banda també és important, el contrari, no incorre en l'abús de fàrmacs, abús que considerem quan es prenen més de 10 antiinflamatoris al mes o més de 15 triptans. En prevenció, jo el primer que ressaltaria és la importància de corresponsabilitzar el pacient amb el tractament, perquè un primer esglaó del tractament preventiu és que el pacient tingui uns hàbits de vida correctes, com són, per exemple, doncs, intentar evitar al màxim l'estrès, tenir uns hàbits de son, de menjars regulars, fer un exercici físic de forma habitual. Una persona ha de saber que ha d'anar a urgències quan presenta un mal de cap d'inici brusc i intens, sobretot quan s'associa a uns vòmits incontrolables, o també quan apareix el que es diu una focalitat neurològica, que seria una alteració de la vista, una debilitat d'una part del cos, una alteració de la sensibilitat. També han de venir si s'associa també amb febre.